Josep Lluís Pons i Gallarza. L'olivera mallorquina. Conta amb bella olivera, mentre seca l'enant sobre la roca, noves del temps d'enrere que escrites veig en ta sorenca soca. Jo vinc a recolzar-me a tes nuades rels, trist d'enyorança, perquè vull estornar-me dels béns que n'he perduts, sols l'esperança. Ton delicat fullatge, que sota lo cel blau l'embat oreja, és de la pau la imatge, de tots los goig de la ciutat enveja. Ta rama verda i blanca, com cabellera d'àngel t'emmantella, i a ta esqueixada branca falta pel vent la rabassada estella. Quan jove i vincladissa creixies sobre el marge de la coma, xermava ta verdissa la falç del llaurador fill de Mahoma. L'ara pisamainada, respirant-ne tes flors, pel maig sortien, i ta oliva escampada sos fills per la tardor la recollien. Ah, quin dol, escoltant-ne del corn aragonès lo toc de guerra tallat os brots, donant-ne empriu a l'host de la guanyada terra. I el jorn de la conquista, amb llàgrimes del cor senyant sos passos, sense girar la vista, sortia amb l'infant més xic estret als braços. Los cavalls trepitjaren dins lo solc sarraí les bruies tendres, i els ferros enfonsaren de l'alqueria en les calentes cendres. Com reposava a l'ombra deslliurat lo baró dels durs arnesos, mentre els llebrers sens nombre geien al sol, assedegats i estesos. I de son puny volant-ne, lo manyac esparver d'altús posava, les ungles encreuant-ne i els tendres cims dels branquillons vinclava. Quan era una alta ermita, aqueix claper de trossejada runa, lo místic cenobita aquí s'agenollava al clar de lluna. Al toc del monastiri, mans plegades al pit, pregàries deia, i el cel, en son deliri, per lo reixat de ton embratge veia. Ara, aquí el temps enganya lo pastoret, que embadalit s'atura i amb flabiol de canya gira el ramat que el comellà pastura. Mentre l'ovella tosa amb lo clapat anyell en torna pila, la cabra delitosa, tostanys novells per rosegar s'enfila. Arbre amic del qui plora, dosser sagrat d'eternitat serena, jo et sento grat de l'hora que m'has aidat a conhortar ma pena. Tu al cor m'has donat força, tu a part que em tornes joventut perduda, com de taixuta escorça la saba nix que ton brancatge muda. Jo moriré i encara espolsarà el mestral ta negra oliva. Res serà del que és ara, tu sobre el blau penyal romandràs viva.